Aquest és el dormitori gran. 56 metres quadrats que queden repartits en dues habitacions, un lavabo, un menjador, cuina, claraboia i rebedor. Un espai reduït però ben aprofitat. Aquestes són les dimensions i la distribució dels pisos de protecció oficial que l'Incasòl ha construït a Torrent Llibre. Fins al 28 d'aquest mes, tots aquells que en volen optar a un tenen temps per fer-ne la sol·licitud. De moment, els que ja l'han feta els van poder visitar i aquestes han estat les seves opinions. Petits, però és suficient per una parella, amb una criatura o dues petites, per arrencar una vida els primers anys, o sigui que estan bé. Els acabats és el que es fa avui en dia, no es pot permetre altres coses més luxoses ni més cares, no? No sé, aquest pis, al mercat el que valdria, però per ser de lloguer i els preus que s'estan pagant aquí cada 10 els lloguers, està molt bé. T'agrada? Pues sí, no em faria res que em toqués. La zona m'agrada. Hi ha un problema, poder amb el tren, el dia que passen unes mercaderies a la nit, ja se sentirà bastant, però els altres trens no, i la zona és molt maca, molt de sol, que això és molt important, a més a mi m'agrada molt. I trobo a faltar una mica de balcó, per exemple, com aquells, que tinguessin una sortida. Els baixos sí la tenen, però llavors hi ha la sort si toca un baix o toca un alt, o si toca el gras o toca el petit. Aquí està tot. La devesa fortuna és la que digui a dir-ho. El pis està bé, vull dir, els metres quadrats que hi ha i tot, els veig que són els adequats, tot i que penso que potser es podria millorar coses com el lavabo o la cuina, que es veuen molt senzilletes, no? Però bueno, tampoc podem demanar gaire cosa més. He vist que era un pis petitó i això, però bueno, per de cara a una parella o dues persones, tres com a màxim, està bastant bé. I per ser de protecció oficial, doncs bueno, està d'acord amb el preu més o menys. Tot i que és bastant bàsic, bueno, està bé. Era el que t'esperaves, trobar? Sí, més o menys, com ja vam anar a l'Arxerrada i vam veure els plànols i això, més o menys era el que ens esperàvem. La promoció de Torrent Llibre té previst l'adjudicació entre els mesos de març i abril. De tota manera, el nombre de persones que semblen disposades a optar-ne i a qui tenen curiositat per conèixer va en augment. Només calia veure la quantitat de visites que es van rebre dissabte. Molt bé.